Bé, nosaltres estem molt satisfets de Compromís de que la nostra proposta ha sigut acceptada per la gran majoria dels grups d'aquest Ajuntament, excepció feta del company de Ciutadans. Crec que no la va entendre quan la vam exposar i crec que avui, després d'escoltar-lo, segueix sense entendre el que es pretén amb aquesta moció. Amb aquesta moció, i com bé diu el seu nom, és una proposta per a promoure la responsabilitat social i empresarial. És a dir, nosaltres com a Ajuntament apliquem la llei i resulta que nosaltres això que ens estem autoimposant-nos no els ho fem complir a les empreses i així estem enganyant a la ciutadania, estem cobrant-los els diners i pagant-los a empreses que no complixen aquests principis. Per això, això era l'objecte d'aquesta moció, que seria molt hipòcrita per part d'aquest ple i molt hipòcrita per part d'aquest Ajuntament és omplir-nos la boca parlant d'igualtat salarial, parlant d'igualtat entre homes i dones, parlant de protecció del medi ambient i tindre una empresa contratada o concessionada que es dedicarà a malpagar a les dones d'aquesta empresa i no aplicar criteris d'igualtat o consentirem que determinats treballadors que indirectament estem pagant nosaltres estiguen en situacions de precarietat. I tot això és la nostra obligació mantindre-ho i incorporar-ho a les pliques. Ixa és la nova política que ve. Una política que parla de salaris, no sols de salaris mínims, sinó de salaris màxims, perquè en aplicació de teories de salaris màxims no solament s'estalvien diners les empreses i les administracions, sinó que a més afavoreixen d'una manera brutal la creació de llocs de treball. El que la societat ens han demanat no és sols que fem proclames altisonants sobre la igualtat, sobre el patrimoni, sobre la cultura. El que la societat ens demana és veure que també es gastem els seus diners d'una manera clara, transparent i respectant els principis en els que creguem. Gràcies.